En el Revistero Vil no només són famosos i gent de varietés i còmics, també hi ha gent del poble. Esta gent, els millars, estan aquí actuant esta nit en directe pel poble de Castelló. Folclore popular t'agrada, no? Tot el que sigui topatón. Tu el castellonero, no? Ara ja ens encara més. Javi, este xic diuen Javi, és castellonero també. Agraïm Deliri, lo que és tot el folclore de la terra, la música, los balladors, tota aquesta gent. T'agrada els millars a tu? M'agrada molt. I la literatura castellonera? M'agrada molt les nostres tradicions i, vamos, tot lo de la nostra terra, ja ven. Tu no creus que, menys mal que ara se nota que ha ressorgit per fi, no, tot això? Sí, crec que se va recuperant un poc, però poquet a poquet. Encara n'hi haurà més eufòria, encara sé, no? Jo crec que sí. Realment, A part dels millars, quins són els grups que també t'agraden de so popular? Bueno, grups de... Bueno, el Forcat, el Peiró, de la Pobla... No sé, tots els balls de Brasil i les comarques de Castelló són molt bonics tots. Gràcies, Javi, gràcies. Verònica. I què fas així? Estic mirant com ballen els millars. T'agrada aquesta gent? T'encanta els balls d'ells? Sí, una dona que balla em dona classe. Com hi diuen que balla? D'on és? Es diu Concha i una altra Paquita. Tu també t'agrada ser balladora? També t'agrada? Per l'intenció de ser balladora, quan sí que és ja més majoreta, t'agradarà eixir a ballar? Sí. Sí? Sort! Adéu! Gràcies. Com te diuen? A mi Maite. Què fan així? Jo mirant els millars, que m'agraden. Hi ha molta gent mirant els millars. Realment mos agrada molta gent, no? Tu també t'agradaria ballar? Sí, però ara ja som massa majors. Ha d'aprendre. Antes balláis, antes? No has ballat mai? Anima't, gràcies. Anima't! Quan me casaré i tindré una xiqueta ja la portaré que ha d'aprendre. Vale, gràcies. El Revistero Vil de la plaça Santa Clara a la plaça Major. Els llauradors al